Hola, bona tarda. Avui toca preparar harsha, que és un plat típic del Marroc per berenar també, i també per esmorzar. Primer de tot tenim aquí sèmola, una mica de sal, sucre, llevat en pols i llevat fresc i una mica d'oli. I per barrejar tot amb aigua. Començarem amb una mica de sal, una mica de sucre, llevat en pols. Agafem una mica d'aigua i posarem llevat fresc aquí. I posarem i barregem tot, els ingredients. Posarem una mica d'oli. Així tot ben barrejat. Veus com queda? Aquí hem posat llevat fresc, barregem una mica i posem tot aquí per terminar la massa. Posem més aigua. Deixarem la massa a descansar una mica i posarem la paella al foc amb una miqueta d'oli a calentar al foc. Posarem una miqueta de sèmola a la paella i començarem a fer unes boletes de la massa. Així. I la faig-arem amb la mà. Així, molt bé. Li posarem una mica per ara. I així estarà. Aquest plat has d'acompanyar té verd del Marroc també. Que necessitem el té verd, ens posem a l'aigua. Després agafarem sucre. 4 o 5 cullerades de sucre. I la deixarem una miqueta. I la deixarem uns 5 minuts. Hem de dar la vuelta a aquests plats altra vegada. I ja posem altra vegada al foc. El té hem de posar la menta fresca. Aquests. La deixarem 2 o 3 minuts més i ja tenim té molt preparat i bon profit. Hola, bona tarda. Prepararem un plat típic de Brasil que es diu pa de formatge. Els ingredients són milho doce, crema de leite, formatge parmesà, sal a gust. Primer de tot, vamos a posar almidón, la crema de llet i barrejam tots els ingredients.
Pode pôr tudo. A continuación, fes las pilotas petitas y pulsar al forn de 30 a 40 minutos. Ahora el horno y ya está. Després de 40 minuts al forn, ho traurem del forn. Hola, bona tarda. Avui prepararem un plat típic d'Índia i el Pakistan. Es diu pakora. Els ingredients: farina de segron, ceba, patata, sal, pebre de verde, pebre de vermell, cilantro, frignon, comi, cilantro, agua, oli. Preparació. Primer de tots agafem un gran bowl i farina de segron. Ceba. Patata. Posem tots ingredients. Yes. Barrem de tots amb mica de aigua i farina de segron. Escalfem l'oli a la palla. Barregem una a una. Vale. Plate लाओ. Sí. Ya podem montar la plat. Hola, bona tarda, assalamu alaikum. Avui preparem un plat de chana chaat típic de Pakistan, Indo. Els ingredients: bullir patata, també bullir cigrones, tomàquet, ceba, iogurt, chaat masala i sal. Para decorar, salsa verde i salsa imli i mint cilantro.
Primer de tots agafarem un bol i després cigrones, podem tots ingredients i mescla amb un sal, mica de sal i chaat masala. ceba, també sal, Sí, una mica de sal, mica de sal i chaat masala. i chaat masala. Sí, Una mica de pebrot verd, una mica de cilantro, algo mezclado, Al final ja podem muntar el plat amb iogurt i decorat amb iogurt, patates y salsa verde, salsa de imli y patatas, un poquito de patatas, toque de cilantro y menta. Y también, ¿no? Cebas. Espero que les agrade. Bon appetit.